La por, la por. La por per a mi és aquell sentiment de respecte a extrem cap allò desconegut. Por és no saber si seria capaç de reaccionar en una situació de risc, en una situació de perill, no saber si sabria resoldre-la. Això és la por. La por és un parany que no et deixa sortir de la zona de confort. Per això considero que és tan maligna, no? És un mur massa alt i alhora també és un penya-segat, no? Per una banda t'impedeix veure món i per l'altra t'ensenya allò al que no et deixa aconseguir. A mi m'agradaria ignorar-la, la por, però no sempre puc.